Mai haver pensat que ens podria anar tan malament. Han passat molts anys des d'aquella horrible pandèmia. Ens varen dir que era una conseqüència d'alterar els ecosistemes, que havíem arrasat boscos, contaminat i exterminat espècies animals, i que tot això havia afectat l'equilibri del planeta. Però la veritat, jo només volia que tot aquell rotllo de les mascaretes acabara prompte. La pandèmia va acabar i per fi vàrem poder seguir amb la nostra vida d'abans. Però això va durar poc temps. Després, tot va anar pitjor. Recorde que ens varen parlar moltes vegades del canvi climàtic, l'estalvi energètic i tot això. Però nosaltres teníem altres preocupacions. És cert que allò que ens contaven semblava una cosa seriosa, però pensaven que els majors s'encarregarien de resoldre en algun moment. Encara que a nosaltres també ens preocupava, més o menys. Ens varen explicar que el que feren cadascun de nosaltres també era important. Però quina importància podria tindre un xicotet descuit d'uns estudiants? Ens varen insistir que a més de fer les coses bé, seria bo conscienciar a un company, companya, a un amic, amiga. En definitiva, que es posaven una mica pesats amb el tema. Quan ens vàrem adonar, ja era tard. De vegades, imagine que podem tornar enrere, que ens donen l'oportunitat de fer el més correcte i que a més ens convertim en un exemple per a molts altres. De vegades, imagine un futur amb els nostres fills, filles, nets i netes i estan feliços i orgullosos de nosaltres per haver cuidat d'aquest món en el qual val la pena viure. Pot ser que encara estem a temps.